Sortim de Llívia, direcció cap a Llo. Anem a veure si trobem la font del Segre, on neix el Segre, que aquí el tenim a Llívia, aquí el tenim. Aquest és tal com es veu ara mateix. Sortim de Llívia, direcció Estavar. Fa un dia fantàstic, 4 de juliol, 9 graus a les 8:20. Carretera de Sallagosa. Arribem a Sallagosa. Per la carretera vella d'Estavar. I anem a buscar la carretera de Llo. Aquesta és la carretera de Llo i l'agafem a mà esquerra. Enfilem la carretera cap a Llo fins al poble de Llo. I aquesta vall d'aquí davant és la vall de Llo, que és la que pujarem. I arribem a Llo. Hem anat a tota bufa i hem trigat una mitja horeta. No arriba, 25 minuts de Llívia fins a Llo. I ara agafarem per les Gorges del Segre, aquí a la dreta, la via ferrata i cap allà. I això són els banys de Llo. Aigües termals. Se sent la pudor de clor. I aquí davant mateix tenim la via ferrata. És aquest pont que travessa aquí dalt. Això és l'inici de la via ferrata. I ara ja entrem a les Gorges del Segre, cap amunt fins al refugi de la Colassa. Baixa aigua a tot drap. Fantàstic el recorregut arran del riu. Molt bonic. Bueno, a base d'anar per feina, en 38-39 minuts hem fet quasi 11 quilòmetres i ja estem aquí a l'encreuament del Mas Pateràs. Aquí s'acaba la pista asfaltada i ja comença la de sorra cap a la Colassa. El Mas Pateràs, curiosament, és habitat i està a més de 1.500 metres d'alçada. Fan fromage de chèvre, mon dieu. I aquí travessem el Segre, aquí el tenim, mira que maco.
i s'acaba la pista asfaltada i comencem per la de sorra, primer cap al refugi de la Colassa i després al Pla de la Creu. Aquí en aquest fondo d'aquí davant hi ha el refugi de la Colassa. Fantàstics boscos, un camí perfecte, arran del riu, molt bonic tot plegat. Arribem al refugi de la Colassa, un lloc idíl·lic. Ara ja farem aquí una parada tècnica i després ja ens anirem separant del riu. Allà al fons tenim el Carlit. Ole! Està obert? Tanqueu la porta, collons. Que si no hi entraran les vaques. Hola! Hola, Colassa. Bueno, i ara m'enfilaré per aquí davant aquesta pista que es veu aquí, fins allà dalt de tot, que és el Pla de la Creu. Segueixo el camí, aquí hi ha aquest portentós tancat. No he vingut a visitar un altre mountain bikero que va per davant, m'he deixat que tiri. I seguim cap amunt. Ara en queden uns 200 i pico metres fins al Pla de la Creu i allà ja deixaré la pista i m'endinsaré cap al Coll Segalera, etc. Bueno, aquí dalt tenim la carena, he de pujar aquí dalt a sobre el bosc i després anar passant cap allà, allò és el Puig de Comadolça, jo diria, i tacatà, per sota aquelles clapes de neu, i el Coll de Finestrelles és aquest d'aquí davant, i això deu ser el pic de la Coma de Finestrelles. Bueno, ja estem arribant al Pla de la Creu. El Pla de la Creu. Molt bonic. El Peric, el Carlit, tot el que hi ha d'haver-hi. Bueno, començo la pujada cap al Coll Segalera per aquest corriol, de moment es passa superbé i bueno, sembla que el coll ja és allà davant, no crec que quedi gaire. L'únic inconvenient és que està ple de trossos de branques tallades i trencades, però bueno, has d'anar una mica amb cuidado, però per lo de més sembla que està prou bé. Sembla que hi ha un corriol que es desvia a la dreta. Bueno, de moment hem pujat aquest primer tram prou bé. I aquí dalt arribem a un collet. A veure quin collet és aquest. Aquest camí jo l'anomenaria el Segalera Express. Està superbé. Ara aquí es desvia el camí de Núria, que ve de la dreta, i aquest és el Coll Segalera. Mira que bonic. El Coll Segalera. Mira que bonic.
grans vistes, el Cadí, tota la Cerdanya, i allà hi ha el rètol que jo recordava. Olé! Bueno, sortim del bosc i ja la cosa serà més fàcil. El bosc és una mica un enredo. Ara fem zona de prats i ens anirem apropant a la base del Puig de Coma Dolça. Estic aquí al Clot de la Verge, del Camí de Núria. Maquíssim. Maco, maco, maco. Això d'aquí davant és la font del Segre. Aquí diuen que neix el Segre. Que bonic. Quina parada tan xula. Que bonic. Mira que maco. La font del Segre. Aquí neix el Segre. Que maco. Brutal, Penso que maco. Bueno, avui arribarem aquí a la font. La font del Segre. Aquí neix el Segre. Veieu? Aquí, aquesta pedra. Font del Segre. Veus? Que xula. El riu més llarg de Catalunya. El Segre. Doncs neix aquí. Que bonic. He arribat aquí a la Font del Segre, no he anat més enllà. Sí, perquè he d'anar a dinar a Llívia i plego. On dines a Llívia? A Calcofa. A Calcofa. A casa, però a Calcofa. Ahir a Calcofa. Nosaltres vam anar abans ahir. Sí, està molt bé.
És que, a veure, que ara queda, Ja, Que ara queda un tros fins allà. Sí. He anat aquí, que no hi havia estat mai, ben maco, ben maco. i ara pues, me n'entorno a tota bufa. Vinga, vagi bé, Vagi bé. Adéu. Molt bé. Vinga, sí. Qué bonito el Badalona. Ja estem al pla de la creu. S'ha baixat prou bé. Mira. Mira, dona ell. El camí es posa una mica dret i baixa a tota bufa, va per feina. El cordial. Així, amb un plis-plas,
haurem baixat tot el desnivell, perquè no... Mira que baixa. Colló. Quina por. Vaya tela, de baixada. La mare d'Antano, com baixa. I baixada cap a casa, cap a Sallagosa i Llívia.